protagonistes. No sé. En què el vas basar per a els protagonistes? No, bueno, els personatges, bàsicament, el bases en arquetips, en gent que coneixes, intentes fer-los humans, intentes fer-los reconeixibles i potser un personatge té un tros de personalitat teu i un de l'altre, però al final en l'obra cada personatge representa o un col·lectiu o un sector o qualsevol paràmetre de la societat. Des de, per exemple, Don Emilio, que representa la classe acomodada, Gavarda, que representa aquests baixos fons de la ciutat, la vida dissipada, el que sol freqüentar tots aquests prostíbuls i tot el món de les apostes i dels trinquets i tal, que per cert aclarisc ahir que, perquè això sé que hi ha gent que l'ha confós, perquè hi ha un parell de moments que en la novel·la apareix el barri xino de València i hi ha gent que el confonen el que ara coneguem com a Chinatown pels comerços que hi ha al costat de l'estació del nord, del carrer Bailén i del carrer Pelayo. No, això no té res a veure. El barri xino, igual a València que en Barcelona, que en qualsevol ciutat mediterrània, el barri xino és on s'acumulava, a meitat del segle XX, on s'acumulava el tràfic de drogues, la prostitució, el tràfic d'armes, etc. I parlant dels personatges tenim a qualsevol. Els tres germans representen la lleialtat, la tia Conxin representa les poques possibilitats que té una dona soltera en aquell temps, perquè és una dona soltera que es veu obligar a viure amb la germana i amb el cunyat perquè les oportunitats laborals són molt poques. Tito representa l'oposició, cada personatge representa un estatus. Inclús, perquè hi ha gent que m'ha preguntat, que un dia m'ha preguntava per un personatge de quina transcendència té en l'obra. Sí, perquè és de veres que pot ser que entri i algun personatge que diguem, hòstia, però este no té interferència directa en la trama. Possiblement puc estar clavat per descriure al cap i a la fi la quotidianitat. Estem davant d'una novel·la costumista que narra aquesta quotidianitat, narra aquest dia a dia, narra les rutines de cada això. Per exemple, que pinta un venedor de teles gallec que en el mateix capítol ve i se'n va i no torna a aparèixer en el llibre, representa això, representa la quotidianitat i representa que al final tots tenim en la vida tenim gent que passa. Molt bé, d'altra banda, Vicent, clar, si anomenes també diferents temàtiques, però realment quines són les temàtiques que tu pots dir al que no ha llegit encara el llibre que es fonamenta el llibre? Quines són les temàtiques? Al final, les temàtiques són les que has dit tu quan llegis la sinopsi, són temàtiques són temes prou universals, el dol, l'amistat, l'amor, la traïció, tal. Sí que em centraré, perquè vull que tinguin clar, això és molt important pel que vaig a llegir-se el llibre, que és que el llibre està contat en primera persona, el conta, en aquest cas, Josep Sanchís, que és un xiquet de guerra, i el llibre està contat en primera persona i conta un episodi en concret de la seva vida. És a dir, no són unes memòries, no està contant la seva vida, està contant en concret una cosa que és com ix de la infància o dels seus primers anys de joventut i entra en l'edat adulta, de manera forçada, de manera prematura, per tot el que li toca viure, però conta aquest episodi, és a dir, conta pràcticament des que té 13 anys, més o menys, fins que en té, no sé, 17, 18 anys, no me'n recordo ara, aquesta etapa en què ell perd la infància o perd aquests primers anys de joventut, perd aquesta ingenuïtat de la infància i entra en l'edat adulta de manera forçada. Això és molt important. Per tant, què passa en aquesta etapa en la vida de les persones? Que descobrim moltes coses, és el descobriment de moltes temàtiques que tu dius a l'obra. Per exemple, el primer desengany, el descobriment de la sexualitat, el descobriment del primer amor o el primer desengany amorós, la primera borratxera, la primera ressaca, el que hi ha després de la primera borratxera i la primera ressaca, o el crear la teva identitat, totes aquestes coses que s'esfumen o que venen i van en la infància, que experimentem en la pèrdua de la infància, però són temàtiques que aborda l'obra. I després, sí que hi ha també un tema que és convenient remarcar, que és que arriba un moment de conflicte en l'obra, arriba un moment que es posen dos temes principals en una bàscula
perquè el germà major, en aquest cas a Manel, es veu obligat a decidir entre fer una cosa que moralment és terrible, però al mateix temps li solucionarà la vida a la seva família, o, pel contrari, no fer-la, mantindre la consciència tranquil·la, però que la seva família continua estancada. I és un moment també de temàtica principal perquè es genera aquest conflicte en què pesa més si la moral o la família. No anem a revelar el que decideix al final, ¿vale? Perquè això és a meitat llibre, però això és un altre tema important. I després també val la pena mencionar que és una novel·la que al final no acaba en la hipocresia. És a dir, no es mostra de manera parcial a un col·lectiu. Per exemple, hi ha un moment de la història en què l'Església fa una cosa terrible, fa una cosa demoledora, però després, més avant, n'hi ha un altre representant de l'Església que fa una cosa molt bonica, fa una cosa molt altruista. I el mateix passa en el col·lectiu de republicans, que n'hi ha bellíssimes persones en el sector republicà, com Tito, i n'hi ha altres que al final del llibre fan una cosa molt mala. Aquesta diguem-nos ahir, doncs no cal en la hipocresia i saber que en qualsevol col·lectiu, quan quasi tots els col·lectius, no vaig dir tots, però quasi tots els col·lectius hi ha persones bones i persones que no.